El que hi ha en aquestes partitures a la plaça sona així. És la partitura de la invocació de l'Escaldàrium, escrita tal i com sona a la plaça. Aquesta i les 9 cançons restants de la Festa del Foc i l'Aigua de Caldes de Montbui formen part ja de l'Arxiu Municipal. El seu compositor, Ramon Soler, i la comissió de l'Escaldàrium les han dipositat a l'arxiu per assegurar-ne la seva preservació i conservació. Posar en ordre aquestes partitures era una assignatura pendent. La concreció de les músiques, tal i com es coneixen avui, són les de l'any 2000, ja que els primers anys la música també va anar evolucionant. Fins a aquell punt jo no vaig fer partitures generals perquè tenia la sensació que que tot era provisional, de manera que anava fent les partitures que anava necessitant cada músic. I cada músic, en funció d'un any per l'altre, doncs, anava fent les seves anotacions, els seus canvis, tal, de manera que estava tot molt desperdigat. I quan vam tenir les músiques acabades, diguéssim, va, aquestes són les músiques de l'Escaldàrium, jo no havia tingut el temps per passar-les a net i per fer aquesta feinada que hem fet ara. Durant 7 mesos, 3 persones, el mateix Soler i els també músics i membres de l'Orquestra del Foc i l'Aigua, Andreu Brunat i Jordi Duran, han passat a net la música amb la premissa que qualsevol músic que no hagi vist mai la festa pugui tocar la versió del directe. Així s'assegura que la música i la festa tinguin continuïtat. No, també pensant en la relació amb el foc. O sigui, per exemple, hi ha molts passatges en els quals hi ha una indicació de, bueno, ves repetint fins que algú digui, fins que el director ho digui, no? I això és pensat pel directe. Al final és molt important preservar-ho perquè la festa conservi la seva essència i sempre que hagi d'evolucionar sigui d'acord amb totes les parts, i així doncs entenc que és el mateix amb les partitures. Evidentment tothom en pot fer ús, però sempre que sigui responsable. També volia agrair a les entitats que fan possible aquesta festa perquè creuen en la música en directe. La cultura popular sempre està portada per música en directe, bastons, gegants, on sempre hi ha el so de la gralla tan característic de la nostra cultura. Doncs l'Escaldàrium encara té més aquesta força que està acompanyada per música en directe. Les entitats de l'Escaldàrium van consensuar amb Ramon Soler com a autor el règim d'ús d'aquest material. Es poden consultar lliurement a l'arxiu, però qualsevol persona que en vulgui còpies ha de demanar l'autorització a l'autor i a la comissió Escaldàrium. D'aquesta manera es vetlla perquè no s'utilitzin amb finalitats comercials o contràries a la filosofia de les entitats i l'essència de la festa, una dinàmica que se segueix amb altres documents de l'arxiu.